Bon dia a tots, nens i nenes, papes i mames. Aquí estem intentant fer-vos passar una bona estona. Mireu, he trobat un conte que crec que us pot agradar. Per tant, prepareu-vos, busqueu un bon lloc per poder seure, orelles d'elefant i començarem. El conte que us tinc preparat es titula La girafa Fanny perd les taques. Aquest és el conte de la girafa Fari que perd les taques. Tot va començar quan la girafa Fari va començar un viatge que venia de l'Àfrica, del parc on ella vivia. Va passar molts i moltes ciutats fins que va arribar a la ciutat de Casablanca. Allà va preguntar: «Si us plau, on és l'aeroport?» Quan li van dir, de seguit va agafar un avió i vola que volaràs, se'n va anar fins al continent europeu, a la ciutat de Londres, que és allà on ella volia anar. Quan hi va arribar, va aterrar i de seguida va començar a la seva aventura. Va baixar i el primer que va veure d'aquella ciutat era uns carrers molt bonics. Hi havia de tot. La Fari estava encantada. Va veure el Big Ben, un rellotge que la va impressionar molt. També aquells autobusos de 2 pisos de color vermell. Totes les coses li encantaven. Fins i tot va veure com plovia. Sí que plou aquí a Londres, va dir la Fari. I camina que caminaràs va arribar al pont. També li va agradar molt, era molt impressionant. Però una mica despistada, patatxof, va caure a dintre d'un d'aquells bassals. M'he mullat tota, que despistada soc, hauré d'anar més en compte. Tot i això va seguir caminant i va anar per les carrers que hi havia unes botigues. Quan va passar per davant d'una botiga que hi havia un mirall, què m'ha passat? No tinc taques. Què ha passat? Ja no semblo jo. Mireu-me, m'he quedat sense taques. Amb aquella tristesa que tenia pobreta Fanny, va arribar a un parc i allà va començar a plorar. És que no tinc taques. Un esquirolet que passava per allà la va sentir i li va dir: «Ep, girafa, per què plores? Què et passa?» «Mira'm, és que no semblo jo, he perdut les meves taques». Tinc la solució, segueix-me, conec una veterinària que et pot ajudar. Vine amb mi». La girafa i l'esquirol se'n van anar totes dues plegades a buscar a l'amiga de l'esquirol, que era una veterinària que estava a propet del parc. Quan hi van arribar, allà els va saludar la Anuska, que era una veterinària molt simpàtica. «Bon dia! Hola, girafa! Hola, esquirol! Què us passa?» «Mira, tinc aquí el meu amic el conillet, el liró. Ell també està una mica trist». La girafa li va dir: «Mira, Anuska, què m'ha passat? He anat despistada, he caigut dins d'un bassal i mira, no tinc ni una sola taca». L'Anuska, quan va veure allò, va mirar de seguida el conill. Ja entenc què us ha passat. Ara em penso que tinc una solució. Vaig a buscar una màquina i veuràs». L'Anuska se'n va anar a buscar aquella màquina. Quan la va tenir, la va acostar en el conillet. La va engegar. No funciona! Encara tinc aquestes taques. L'Anuska ràpidament va pensar: ja està, li acostaré la màquina a la girafa Fari. I així ho va fer. Li va posar la màquina
i va començar a xuclar. Però tampoc funcionava, l'únic que van aconseguir és que explotés i totes les peces van anar volant per Londres. Una al London Eye, l'altra al Big Ben, l'altra... Oh, no, això, veus, no funciona, Anuska. El conillet va començar a plorar. Ai, que jo vull que estengui sense taques la meva pell. La girafa Fari li va fer una forta abraçada i sabeu què va passar? Doncs sí, molt bé. Després d'aquella abraçada, la girafa Fari ja tenia les seves taques i el conillet va aconseguir tenir el seu pèl preciós. I la Nuska els hi va dir: «Ara vigileu, no torneu a caure en aquests bassals». I conte contat, el conte s'ha acabat. I després d'això us envio un petó ben fort a tots. Mua!